Em sembla que em costarà una mica, però no tinc por, no tinc por. Quan ara farà unes setmanes me varen contactar per demanar-me si acceptava que si tingués en aquesta sala comunal el segon congrés de Junts per Catalunya, és clar que no vaig tenir pas cap hesitació, o es diu vacil·lació, crec. Per un home polític elegit pels seus conciutadans, pel qual implicar-se cada dia per portar i defendre els valors de la República és l'objectiu principal insuperable, donar-vos la benvinguda aquí és una evidència. És per això que és per mi, avui, 4 de juny de 2022, en aquesta plataforma d'aquesta sala comunal del meu poble, és un orgull de poder dir, senyores i senyors, germans catalans, amics republicans, benvinguts a Argelès-sur-Mer. President Puigdemont, escollir Argelès-sur-Mer pel congrés del vostre partit és la millor elecció que podeu fer. Escollir Argelès-sur-Mer no pot ser una simple casualitat. En efecte, aquesta comuna no és pas una comuna ben bé com les altres comunes de França. D'un punt de vista geogràfic, la meva comuna té la particularitat que no té cap altra comuna de França de ser l'indret precís on la costa de sorra de Mediterrània, des de Marsella, de sobte, brutalment, en l'espai d'un metre, es converteix en costa rocosa. És aquí, en efecte, que els Pirineus han elegit de banyar-se en el mar Mediterrani. Com vostè, senyor president Puigdemont, els Pirineus han fet una bona elecció. Però els motius pels que la vostra elecció d'Argelès és la millor possible és que té una dimensió simbòlica molt forta, una dimensió simbòlica immensa. És a Argelès-sur-Mer, en efecte, que van arribar per desenes, per centenars de milers, en pocs dies, els homes, les dones, els nens republicans que fugien a la mort. Un dels que fugien i que va passar a prop d'aquí es deia Lluís Companys. Un altre, Manuel Azaña. Aquests homes i dones amb mainada fugien a les bombes, les execucions, fugien als fascistes que estaven assassinant la República. Fugien als fascistes que encadenaven la llibertat i que han deixat més de 80 anys més tard un heretatge pudent al qual una partida d'Espanya no ha pas encara renunciat. Sí, senyores i senyors, sí, germans catalans, sí, amics republicans, és aquí, a un centenar de metres, que van ser aparcats en un camp envoltat de fils de ferro espinós, en la platja, al mes de febrer de 1939, despullats de tot, sense menjar, sense roba, sense mantes, dins la més total indignitat, és aquí que van ser aparcats els pobres desgraciats. És aquí, a Argelès-sur-Mer, que es va instal·lar dins la precipitació el primer camp de concentració de republicans espanyols. És per això, senyores i senyors, germans catalans, amics republicans, és per això que per nosaltres, argelesiens, que és veritat, també no podíem portar-los gran ajuda, ja que érem una població de menys de 2.000 habitants i que ells arribaven per desenes de milers. És per això que ens costa un poc cada dia, ens costa de portar la nostra vergonya. És per això que sé que comprendreu que jo,
alcalde d'Argelès-sur-Mer, ara mateix em sento aquest orgull, aquesta emoció tan immens de poder dir avui, 4 de juny de 2022, Laura Borràs, diputats del Parlament de Catalunya, consellers de Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, Toni Comín, Lluís Puig, Jordi Sánchez, Jordi Turull, Josep Rull, Joaquim Forn, Meritxell Borràs, és una forta emoció que dic, senyors, senyores, germans catalans, amics republicans, benvinguts a Argelès-sur-Mer.